A primera vista no ho sembla, però aquest espai era un claustre franciscà al segle XVII. Ara, 400 anys després, es fa la primera passa per recuperar l'edifici i transformar-lo en un centre cultural i social. Al carrer estan satisfets amb la seva rehabilitació. Mira, si rehabiliten almenys les faran servici perquè no fa cap així com està. És molt necessari, així no hi pot estar, se cau tot. És un pati preciós i està fet un desastre. És un edifici en si que és emblemàtic i que seria positiu la restauració. Tot i que encara falten alguns espais per definir, l'edifici històric inclourà una oficina de turisme al soterrani i alguns comerços que donaran al carrer. També hi haurà espai per a la col·lecció etnològica de Gabriel Llambies i l'Arxiu Municipal d'Alaior. Vol ser una recuperació d'una infraestructura cultural singular, espais per usos culturals diversos. En tot cas, el que sí que seria interessant és que com més prest puguin començar, i molt més amb aquesta signatura de conveni, molt millor, per després tenir ja l'edifici recuperat. La data d'inici encara és una incògnita. L'obra s'allargarà més de 2 anys.